es comunica que demà dijous, de 9 del matí fins a la 1 del migdia, no hi haurà aigua potable per noves connexions al carrer Cervantes en els carrers Cervantes, Avinguda Constitució, València, Arrullador, Diputació, Sant Vicent, Llibertat, Àngels, Serra Itana, Beniarjó, Plaça Francesc Arròs, Sant Jaume, Beniflà, Enric Valor i Beniteixir. No hi haurà subministrament d'aigua de 9 del matí fins a la 1. Es comunica que demà dijous, de 9 del matí fins a la 1 del migdia, no hi haurà aigua potable per noves connexions al carrer Cervantes en els carrers Cervantes, Avinguda Constitució, València, Arruïador, Diputació, Sant Vicent, Llibertat, Àngels, Serra Itana, Beniarjó, Plaça Francesc Carròs, Sant Jaume, Beniflà, Enric Valor i Beniteixir. No hi haurà subministrament d'aigua de 9 del matí fins a la 1. Es comunica que demà dijous, de 9 del matí fins a la 1 del migdia, no hi haurà aigua potable per noves connexions al carrer Cervantes en els carrers Cervantes, Avinguda Constitució, València, Arrullador, Diputació, Sant Vicent, Llibertat, Àngels, Serra Itana, Beniarjó, Plaça Francesc Carròs, Sant Jaume, Beniflà, Enric Valor i Beniteixir. No hi haurà subministrament d'aigua de 9 del matí fins a la 1.